Benvinguts al programa de Parlem de la Vida. El món és molt maco, però no són els animals els que espatllen el món. Som els humans els que l'estem espatllant. I més a més, són els governs, que no, amb ells no els importa res. Benvinguts al programa de Parlem de la Vida. Pues vivim a Cadaqués, que és un dels pobles és únic en tot el món i dels més bonics de la costa empordanesa. Si vens aquí a Cadaqués, pues, i pots trobar-hi de tot. Gent bona, i bastant de sinvergüenza, que només pensen en si mateixos. I el que te descuides, pues, ja te l'han fotut. I després hi ha una cosa aquí que deixes, que vas a Cap de Creus, i des de Cap de Creus no el veus el poble, veus tot, veus tot natura, perquè Cadaqués està endinsat a dintre una vall. No t'hi has fixat mai, tu, que te'n vas a Cap de Creus i Cadaqués no ho veus. I Cadaqués, tenim aquí Cadaqués, un tresor molt gros. Tenim la muntanya i tenim el mar per disfrutar. Coses que no tenen, pues, la gent de Barcelona. És que n'està ple, tio. No? En gent que només pensa en si mateix. Jo, en canvi, com he estudiat medicina, no sóc metge, però sóc científic en medicina, i quan hi ha un amic o una amiga o algun nen petit o algú que necessita un consell meu en medicina, pues l'ajudi. Vivim en el món del plàstic, ja no és tot tan natural. Està tot contaminat. Antes podies anar a buscar un quilo de musclos en mar per tu, on hi havia molts que anaven a buscar musclos per vendre, i ara hi ha tanta contaminació que no n'hi ha. És degut, pues, els desastres que hi ha hagut, pues, bastant grossos, com és el de Txernòbil i els desastres de l'allà del Japó del sud de Cuba. És impossible, pues, netejar aquests desastres tan grossos que hi ha hagut ara, pues, en el món. Ja, pues, però i no només és degut a aquests desastres, és degut també a tots els productes químics, pues, de neteja, i bueno, antes les barques eren de fusta, i ara són de plàstic, i per això hi ha tanta contaminació. No podem parar-ho, això, quasi. Ara ja el mal ja està fet. No, és que no es pot fer res, és perquè això, ells em diuen, no, pues, el progrés, i l'avançament de la tecnologia. L'avançament de la tecnologia, pues, té les seus parts bones i les seus parts dolentes. Pues, que tenim ordenadors, tenim mòbils, però quan s'espatllen, pues això porta uns químics i és molt dolent pel medi ambient. Que quan no es fa un aparat, quan no es fa servir, contamina. Ho intenten reciclar, però, hòstia, és que no sé com dir-t'ho. Ah, perquè tot té una vida. Un mòbil, un ordenador, pues, té una vida, com una moto. O millor un cotxe
de gasolina té una vida de 50 anys. Un mòbil, té, pues, a lo millor, pues, un mòbil té una vida, pues, de 5 anys o 10 anys, perquè tot en aquesta vida és qüestió de màrqueting. Tots són cèntims. A més, no els interessa que fer un mòbil que sigui etern. A ells els interessa fer un mòbil que duri poc, perquè la gent se li espatlli i en compri més. I estàs d'acord amb això? Vols que ho digui? Si vols que ho digui, és que tu també ho penses. Tot té una vida, aquest matxero té una vida. A lo millor aquest matxero té una vida d'un any. 100 clics, perquè, clar, ells li donen una cosa, una vida, però per fer uns cèntims. Tu te penses que els cotxes elèctrics i tot això és bo? Tot l'elèctric? Ells no t'ho diuen, la vida. Ells no t'ho diuen, la vida que té els cotxes elèctrics que fan ara. I com fan les bateries? Estic segur que dura més un cotxe de ses antics de gasolina que un d'aquests que fan ara moderns. Els cèntims? No, però és que ses europeus vivim, són de classe mitja. Que tot és corrupció. Què pensi de cèntims? Que tot és corrupció en aquest món. Sí, clar. Si és que els més, la gent que estafa més són els governs, i bueno, i després tenim una sanitat que no és gaire bona, perquè trobi que els dentistes, que sempre són particulars, i els oculistes, se tindria que entrar tot per un seguro. I ara, avui vinc del metge i hi ha dentistes solidàries, m'ho ha dit. No hi ha estat mai, però si tot, quasi tots els dentistes són privats. Tens que pagar per tot. Tot no, però no... El món és molt maco, però no són els animals els que espatllen el món. Som els humans els que l'estem espatllant. I més a més, són els governs, que amb ells no els importa res. Si tu vols arreglar-ho o alguna cosa...